Si anomenem l'esport del twirling, potser pocs saben a què ens referim, però si diem majorets i animadores, segurament ens podem fer una idea. Actualment és un esport federat, molt semblant a la gimnàstica rítmica, on es fa ballar un pal amb contrapesos a les puntes per qualsevol part del cos. A Canet hi ha un dels clubs més importants del Maresme i amb nivell suficient com per participar sovint als campionats de Catalunya i d'Europa. El Club Twirling Canet es va formar l'any 1970 sota la direcció d'Ellen Van Delft. Durant 10 anys es dedicà a fer cercaviles i a participar a les festes majors de molts pobles de Catalunya. A partir de 1980, el club va fer un canvi i va passar a formar part de la Federació Catalana de Majorets i Bandes. També van canviar la direcció tècnica, deixant de banda les cercaviles i es van anar introduint a poc en el món del twirling federat i competitiu. Entre les seves fites, a la seva vida, han assolit una tercera posició al Campionat d'Europa amb un petit equip de dansa i un segon lloc en duets. Diumenge passat van participar al Campionat Provincial al Pont de Vilomara, on pertanyen aquestes imatges, assolint una segona posició en duets infantil i un segon lloc en infantil, en categoria mini Dream Twirling. Per tant, accedeixen un cop més al Campionat de Catalunya del proper 29 de novembre a Granollers. Les protagonistes del vídeo són Andrea Demas, Paula Elvira i Laura Rodríguez. El secret d'aquests resultats està en les moltes hores d'entrenament i la constància. El Club Twirling Canet està fent una campanya per captar infants a partir dels 4 anys que vulguin practicar i conèixer millor aquesta modalitat esportiva.